Benvinguts a un nou Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i també de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I avui us aproparem al llibre El bombardeo del Templo del Pilar, el mito al descobierto, en aquest cas, del doctor Anton Pujol. Un document d'investigació, en aquest cas, al voltant sobre el bombardeig de la Basílica del Pilar a Saragossa, com tots ja bé coneixeu, i que, de fet, no deixa indiferent a ningú. Qui vulgui, demà, dia 16 d'abril, a les 6 de la tarda, a la Fundació Privada Redis, podrà veure aquesta presentació i també parlar amb l'autor d'aquest llibre, que avui nosaltres hem tingut la sort de poder-lo entrevistar. Doctor Anton Pujol, benvingut. Moltes gràcies. Anem al gra. Quin mite posa al descobert aquest llibre? Molta gent a Saragossa i Aragó, hi ha una controvèrsia molt grossa perquè va haver un bombardeig sobre el Templo del Pilar per uns avions vinguts de Catalunya, bueno, concretament un, que van bombardejar el temple i cap bomba va explotar. I ara aquestes bombes estan allà exposades com un trofeu i s'ha fet un mito perquè és un milagre, segons diuen ells, és un milagre de la Verge. I hi ha molta controvèrsia amb gent que vol que continuïn les bombes penjades i els que volen complir amb la memòria històrica i la memòria, bueno, i el respecte a la Iglesia, volen que es treguin les bombes. I bueno, aquí va començar tot el meu historial. A partir d'aquí, com se li ha acut començar a treballar en aquesta història que, de fet, és ben coneguda per la majoria de... Doncs resulta que hi ha un senyor que era el metge del camp d'aviació, d'un dels camps d'aviació que hi havia al Prat de Llobregat, que jo el vaig conèixer molt, i em va explicar el que havia passat realment, i jo me'l vaig creure, i vaig pensar fer un article, però després vaig veure que un article era molt poca cosa. Vaig començar a investigar per averiguar més coses i ha sortit el llibre. En aquest cas hi ha tres pilars, podríem dir fonamentals, en els que està basat per fer aquest llibre, basats en la història. El primer d'ells seria l'avió. Vostè ha dit que hi havia un avió que va sortir del Prat de Llobregat. No és l'avió que en principi es creia que era el que va sortir del Prat per direcció Saragossa per bombardejar la Basílica? El relat oficiós, perquè no hi ha cap relat oficial, però hi ha un relat oficiós que és el que s'ha acceptat sempre i tots els autors actuals se repeteixen uns als altres, deia que era un Fokker F7, un trimotor, que era civil, era de passatgers, que es va adaptar a les ales, van posar uns artilugis i van penjar les bombes i amb això van anar a bombardejar el Pilar. I al principi vaig dir, bueno, anem a veure d'on s'atreu aquesta història, de què era el Fokker. I començo a investigar i al meu parer descobreixo que no és un Fokker, és un Breguet 19, el que va atacar el Pilar. I en què es basa? Bueno, amb els meus estudis, no vull fer un spoiler. Sí, és important també de no desvetllar-ho tot. No vull fer un spoiler, però està molt ben fundamentat de que probablement no va ser un Fokker. Saps que amb història, i després que han passat més de 80 anys, és molt difícil, si no hi ha documentació fehaent, afirmar les coses. Però tots els datos me mostren que no era el Fokker. Que no era aquest Fokker. No era aquest Fokker. El segon punt és el pilot. Sí, aquesta és l'altra pregunta. D'aquests tres pilars sobre els que treballaven, que és el pilot, que no és el pilot que en principi, Galloso... El Galloso. Que va ser... Manuel Galloso. Qui va deixar anar les bombes, oi? Exacte. Manuel Galloso és un pilot fantàstic, que era militar, però els militars en aquella època es podien passar al civil, a l'empresa civil, i continuar sent militars. Conservaven el seu rango i el seu lloc dintre de l'escalafó. Però com hi havia pocs avions i que volien eren pilots que fessin pràctiques, doncs es deixaven que s'anessin a la civil. Ell se'n va anar a l'APE, la companyia L'APE, que era l'antecessora d'Iberia, era la companyia de l'Estat. I allí volava amb el trimotor Fokker. Després va volar amb els Douglas, que eren bimotors, que eren ja molt més moderns. I clar, tots els autors, una altra vegada, diuen que era Galloso, que anava amb el trimotor Fokker.
investigo, i aquí sí ja puc adelantar-te algo, investigo i la font surt de l'any 58, un tal tinent coronel Gomà escriu un llibre sobre l'aviació, sí, i diu que era Gomà, perquè se cree que era Gomà, perquè era l'únic preparado para volar de noche. Bueno, se cree que era Gomà, això no és cap prova de res. Yeah. Se cree, molt bé, ells ho creuen, jo no ho crec. I vaig continuar investigant i vaig trobar qui era el pilot Equitz. Que aquest, si abans ja no m'ha volgut desvetllar les seves fonts, molt menys qui va ser o qui creu que va ser el pilot, que això de ben segur el llibre ho posa. El pilot Equitz és un senyor que era militar, molt vinculat a les altres esferes militars. Es veu que era d'una família molt, del que es diu una família bona, no? Com si els altres no fossin bons, però bé, bueno, ja, família és aquest, de Madrid. I aquest pilot és el que era un jovenelo, de 20 i pico d'anys, i bueno, va bombardejar el Pilar, ja està. I he trobat dos fonts contemporànies, una del 36 i una del 39, que diuen que era aquest pilot. Però, escolta, si jo trobo que dos fonts contemporànies de la Guerra Civil te diuen que és aquest pilot, i l'altra font que diu que és Galloso és del 58, d'un senyor que diu que le parece que era l'únic que podia volar de noche. Yeah. Comparem les dues coses i aquí està el llibre. Ja. Quina motivació hi havia darrere del fet de voler bombardejar la Basílica de Pilar, més enllà, evidentment, del context històric del moment? Aquest cap de setmana, que era això, el bombardeig va ser la matinada del 3 d'agost del 36, i era dilluns. O sigui, aquest divendres, dissabte i diumenge va haver una crisi de govern a la Generalitat de Catalunya, va dimitir el govern en ple, es va crear un nou govern, i el tinent coronel, que era el capità, el jefe dels aeròdromos militars del Prat, el van fer conseller de defensa. O sigui, de fet, aquest dissabte o diumenge allí va haver un mare magnum de polítics entrant i sortint i traslados, reunions, comitès, etc, que jo crec que va haver un buit de poder aquell dia a l'aeròdromo. Crec que va haver un buit de poder. I en aquest moment és quan se bombardeja el Pilar. Les raons. Això sí que és una cosa meva, no hi ha proves testificals, però tampoc hi ha cap prova de que s'ordenés que es bombardegés el Pilar. Això ho puc dir-ho ja ara. No hem trobat cap prova, perquè trobes a vegades les ordres o, sí, no? O telègrames o informes. No s'ha trobat res. I si parlem que ja tenim l'avió, que era un Breguer 19, tenim el pilot X, per dir-ho d'alguna manera, i queda el tercer pilar, com comentàvem, les bombes. En aquest cas, com és que no van explotar? Més enllà de tot el que s'ha pogut dir, el miracle, etcètera, sí, darrere hi ha una explicació. Que la hi ha, sempre la hi ha, des del milagre, que jo no el posaré en dubte, vull dir, els que siguin creients i volen creure, sí, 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 que és un milagre, sí, és problema no és problema, és el seu dret. Però si som científics, si som, intentem ser historiadors, jo no soc historiador, soc metge, però m'he posat en aquest camí. Les bombes segur que es van estar manipulades, no hi ha dubte. I aquest testimoni que jo tinc del metge de l'aeròdromo és el que em testifica que es van manipular les bombes perquè no explotessin. Ell i un altre senyor, un mecànic que era molt important, que era Sant Genís, aquest te puc citar el nom, probablement oriundo de Reus o amb contactes amb Reus, no ho sabem segur, però sabem que té família a Reus, doncs aquest senyor era el mecànic de l'aeròdrom Canudes, i es veu que era un mecànic fantàstic, perquè així ho diuen les fonts, el mateix Canudes diu que és el millor mecànic que ell ha conegut, i deuria ser-ho perquè quan se va militaritzar el van fer, a més, ell era jefe personal, a més el van fer cap
dels combustibles. Això és molt important, eh? De tota la plana del Taica, amb els tres aeròdromos que havien ser jefe dels combustibles, vol dir que tenia un poder gros. I aquest senyor és el que va intervenir perquè les bombes no explotessin. Les bombes que no van explotar van acabar caient dins d'aquesta basílica i avui en dia, com bé deia, s'exposen al Pilar. Són realment les mateixes bombes que van caure de l'avió o no són les mateixes? Bueno, diuen que es van caure quatre bombes. Una al riu, dos damunt de les taulades, que no van explotar, i una quarta davant de l'entrada de la basílica, que tampoc va explotar. Aquesta està fotografiada, sencera. També hi ha dubtes que no fos un muntatge, però bueno, tenim que dir que no hi ha proves de que no fos, que fos un muntatge. O sigui, la bomba està allí i és una de les que estan penjades. La van netejar, la van arreglar una mica i la van penjar. La que va caure a l'entrada, per exemple. A l'entrada. D'acord. I les altres dues que van caure dintre, i sempre es feia un informe, l'artilleria, a Maestranza, feien un informe, que eren els que anaven a recollir les bombes, a desmuntar-les, etc., feien un informe perquè era molt important per intel·ligència, de dir, ha vingut un avió des del sud, han tirat aquestes bombes de tal tipus, era molt important saber quina força tenien de potència de l'enemic. Doncs aquest informe no s'ha trobat. No s'ha trobat. No? No s'ha trobat. Con lo qual, ja anem una mica coixos. Però és que, a més, jo vaig anar al Cabildo, a parlar amb el Cabildo, vaig intentar entrar a l'arxiu i no em van deixar. No em van deixar ni entrar. No els hi vaig explicar. Li van donar algun motiu? No, cap. Que no hi ha nada, no hi ha nada. Aquí no, esto nada, nada. Esto ja està aclarat, no hi ha nada. Vaig anar dos vegades i una neboda meva, que és l'Anna Minguella, periodista de Huesca, que viu, està fincada a Huesca, però és d'aquí a Tarragona, va anar també dues vegades, dos o tres, i tampoc li van deixar entrar. Només li van donar unes fotocòpies d'una revista, la revista El Pilar, que explicava el bombardeig. Con lo qual, aquí tenim el dubte. La primera bomba és la que va caure fora, això ho podem acceptar-ho, però la segona bomba que hi ha penjada, hi ha molts de dubtes. Jo... Hi ha molts dubtes, jo sé segur que, com veureu al llibre, que no és, és falsa. Que no és falsa. Que no és. Ja ens està desvetllant coses prou interessants, eh? Sí, és falsa, però ho demostra el llibre, però totalment. Doctor, tota aquesta informació, ha dit ara, per exemple, que s'ha trobat problemes amb el Cabildo per poder accedir a documents. Més enllà d'això, com s'ha pogut documentar i com ha documentat tot aquest material? A veure, vaig començar pels arxius d'aquí, arxiu de Catalunya, arxiu de la ciutat de Barcelona. Vaig trobar buscant informes sobre els aeròdromos, després l'arxiu de l'històric de l'exèrcit de l'aire, que està a Villaviciosa de Odón, vaig anar allí, vaig trobar fotografies, vaig trobar coses per informar-me del que passava al Prat en aquells moments. Després, tot el que hi ha de la campanya d'Aragó, de la guerra del front d'Aragó, tot està a l'arxiu històric de l'exèrcit a Ávila. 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 Me vaig anar allà una setmana, vaig agafar un hotelet i vaig estar allà una setmana investigant. Realment, els militars actuals t'ajuden, t'ho obren tot, t'ho ensenyen, fan fotocòpies. Realment, això ha canviat des de fa 20 anys, això ha canviat moltíssim. I allí vaig trobar tot lo d'Aragó, amb la qual cosa tenia que trobar aquest informe o alguna referència al bombardeig, perquè vaig trobar altres. No hi ha res. La carpeta aquesta està o traspapelada o amagada o no se sap, no se sap. És ben curiós perquè és un fet prou conegut dins de la història de la Guerra Civil i de la història d'Espanya, en aquest cas. Molt conegut i, a més, que es va fer un milagre, es va fer un mito dintre del nacionalisme, del nacionalcatolicisme, del franquisme. I, clar, no volen que es toqui això, no volen... Encara hi ha gent que diu, no, això està així, això està bé i ja està.
Més enllà d'aquest petit problema amb el Cabildo de Saragossa, alguna dificultat més ha trobat a l'hora de cercar documentació? I... No, perquè després vaig estar també el de Segovia, el de Salamanca, el de Villavecchi i Sadón, a Cuatro Vientos, i tots me van obrir els arxius. Però el Cuatro Vientos també és una mica raro. Vaig anar, que és un museu, i vaig pensar, aquí sabran cosa i podré veure les bombes in situ. I el pavelló que hi ha les bombes de tota classe, les bombes, projectils, obusos, tot el que vulguis ho tenen en un pavelló, diu, no, aquest el tenim tancat. Com que el teniu de caixa? Això és un museu. Hi ha els avions de la República, avions dels nacionals, armes, coses de salvament. Diu, no, aquest el tenim tancat per no ferir la sensibilitat del públic. Ah, sí? Home, si és un... Bueno, no ho sé. Si és un museu, no? És un museu, claro, és un museu per dependre i dir, mireu, això són les bombes que maten, no torneu a fer. Ja, ja. Diu, no, és que venen molts de nens, venen xavals, jo no sé, és una protecció, un proteccionisme dels xavals que no l'entenc. Ja. I no vaig poder, ni a mi me van deixar entrar. Diu, això tindria que fer una sol·licitud, una instància, volien si l'aprovem. I mira, escolti, peixo bé i adeu. Ja, ja. Doctor, anem acabant aquest podcast que està resultant molt, molt, molt interessant, però abans d'acabar m'agradaria preguntar-li quina és una mica la resposta que està rebent a partir de diguem, la presentació de que aquest llibre hagi vist la llum, perquè sabem que, per exemple, la revista Muy Interesante li havia publicat un article a Diario d'Aragón, si no tinc mal entès. Periódico Aragón. Periódico Aragón també li havia disposat un espai d'una pàgina. Quina és la rebut en línies generals? En línies generals diré que ha sorprès molt, com has dit tu, no deixa ningú diferent, perquè està tot molt fundamentat. Hi haurà gent que no estarà d'acord, però està fundamentat. Si algú no està d'acord, me té que fundamentar el contrari, perquè el meu està molt fundamentat. Fins ara crec que és el primer treball que hi ha serio i complet que ha intentat arribar a les fonts originals, perquè mai s'ha tractat així com un llibre. Han sortit molts articles o comunicats, però mai. Aragó, a Saragossa, s'ha anat parlant moltíssim. La presentació allí va estar de ple de gom a gom. Fixa't si se'n va parlar i que hasta va vindre el director de l'arxiu del Cabildo. Sí? Sí, i després va vindre i em va felicitar, diu, perquè vostè ha sigut molt respectuós. Dic, no, jo respectuós, jo he explicat els fets, jo no m'hi poso en una religió ni en milagre, he explicat els fets i les valoracions que les treguin cada un. Diu, bé, doncs així a lo millor el milagre es va produir al Prat. Bueno, és una altra manera de llegir-ho. Dic, bueno, si a vostè li agrada veure-ho així, perfecte. Van ser uns senyors, la Verge, van ser uns senyors que va il·luminar uns senyors perquè desmuntessin les bombes al Prat. Podria ser. Bé, també em va agradar la resposta. Doncs ell ja va trobar explicació, me va demanar que li firmés el llibre. Molt bé. I li vaig firmar el llibre. Li volia dir, no sé si no posar-li l'enemic més bo que tinc. No li vaig posar, però li vaig fer la broma, això sí. Molt bé, doncs, doctor Anton Pujol, enhorabona per aquest llibre i que de ben segur seguirà rebent bones crítiques i esperem tornar-lo a veure ben aviat per aquí amb alguna cosa nova que pugui estar preparant, que no sé si està preparant res, no sé si podríem avançar, si té alguna cosa sí, endavant. Sí, estic preparant també més coses, sí. Tinc un diari inèdit de la Batalla de l'Ebre d'un tinent metge que va participar a tota la Batalla de l'Ebre i ell feia un diari molt intimista explicant cada nit, es posava a escriure una pagineta, pagineta i mitja només, no explicava res de batalla sinó explicava fets puntuals. I n'hi ha molt copidors, n'hi ha de molt graciosos, sempre amb un to una mica irònic, i estic preparant, estic fent la transcripció perquè és difícil, perquè són uns diaris que la tinta quasi s'ha esborrat, era en pluma amb tinta vermella, és a dir, que escanejar, els pujo, i una més està trencat per la meitat,
I bé, estic treballant amb aquests diaris. Doncs des d'aquí l'animem a que quan el tingui enllestit o gairebé enllestit, es passi pel podcast a explicar-ho. Doctor, moltes gràcies i molta sort. Moltes gràcies, Albert. Amb el seu llibre. I els qui vulgueu saber més sobre aquest llibre, El bombardeo del templo del Pilar, el mito, el descubierto, recordeu que demà, dia 16, a les 6 de la tarda, a la Fundació Privada Redis de Reus, podreu trobar... trobareu, evidentment, a l'autor, el doctor Anton Pujol, que segur desvetllarà alguna coseta més d'aquest llibre ben interessant. Així que, ja ho sabeu, demà, dimarts, a les 6 de la tarda, Fundació Privada Redis de Reus, la presentació del llibre del doctor Anton Pujol. Moltíssimes gràcies per veure'ns i escoltar-nos. Ens veiem i també ens escoltem en un proper Com Podcast ben interessant. A reveure!